Informació. L'oratge. I este és l'aspecte que presenta el cel al nostre municipi durant els primers compassos d'avui divendres 25 d'octubre, un dia en el que, de fet, el sol serà el protagonista, encara que els núvols s'aniran augmentant al llarg de la vesprada. La nit pot quedar més coberta, on fins i tot a la matinada es podrien recollir algunes precipitacions dèbils. I és que, com s'aprecia l'imatge del satèl·lit Meteosat, la nuvolositat és abundant cap al ponent de la península Ibèrica. Núvols alts i mitjans són els que ens arribaran al llarg de les pròximes hores, i és que s'aproxima un front de núvols, encara que no deixarà molta precipitació, sí que ens donarà un augment dels núvols i fins i tot algunes gotes esporàdiques al llarg d'esta pròxima matinada. La previsió per avui al nostre municipi en conjunt parlarem d'un divendres dominats per el sol, encara que de vesprada els núvols s'aniran augmentant, núvols alts i mitjans, que de nit podrien ser més compactats. Les temperatures no patiran grans canvis, màximes molt semblants als valors registrats ahir dijous. En el conjunt de la comarca, avui serà un dia marcat per el sol, tot i que els núvols alts i mitjans s'aniran a més al llarg del dia. Núvols més compactes cap a les àrees de l'interior, on esta nit no es descarta algunes precipitacions que serien dèbils. En la previsió de cara al cap de setmana parlarem d'un dissabte dominat per la nuvolositat, més abundant al matí, on no descartaríem alguns ruixats. Seran dèbils, no deixaran quantitats destacades. De vesprada s'obriran moltes clarianes, just quan s'allunjarà el front. Les temperatures baixaran respecte als valors d'avui, i és que el vent ens entrarà més tralat. De cara a diumenge tindrem un dia molt més estable, dominats per el sol i amb unes temperatures que tendiran a pujar.